Hem col·locat una caixa a la terrassa i hem tingut la gran sort de que tenim una parella de mallerengues de carbonero comú criant a dintre. A veure si tenim sort i us puc mostrar com entra i surt el mascle alimentant a la femella mentre està covant, perquè el que sí que hem pogut constatar fa una setmana és que hi ha nous a dintre. Aquí tenim el mascle de mallerenga amb alguna coseta al bec per portar al niu que tenim a la terrassa de dalt. No s'atreveix a venir perquè estic aquí. Els podeu sentir? Ja tenim aquí els pollets. Us ensenyem el niu de mallerengues que tenim a casa. Fixeu-vos quina meravella d'aquests petits que tenim aquí, que estan i que hem aconseguit que visquin. És un regal de la vida. Avui és dia 30 de juny i els pollets ja han sortit del niu. No obro la finestra perquè tinc por de que se'n vagi cap a baix. Però ja els tenim aquí fora. Pup, pup. Bé, aquesta és la part final del vídeo en la que només em queda agrair aquests ocells que han vingut a viure aquí amb nosaltres. Mira, us ensenyo la caixa niu buida i com podeu veure queden les restes del niu amb la molsa que han anat col·locant. Les formigues estan fent la seva feina de neteja. Però bueno, si us faig una mica així de calendari, vam detectar que havien fet la posta d'ous el dia 29 de maig. Els pollets estaven el dia 9 de juny a dintre del niu. Ens han estat acompanyant amb les seves piulades i la seva companyia fins ahir, dia 30 de juny, en dia en el que van sortir del niu i els vam veure per aquí, arrapats, i van emprendre el vol. Aquesta primavera ens ha portat pollets i ens ha portat molta alegria. O sigui que, bueno, espero que aquesta fidelització que he pogut fer al llarg de tots aquests anys posant-los menjar, doncs doni com a fruit que cada primavera ens vinguin a fer una visita a la nostra caixa niu. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm el Bosc.